Les obres d'ampliació de la planta de matèria orgànica que hi ha a Granollers avancen a bon ritme. El Consorci de Residus del Vallès Oriental espera que puguin acabar a finals de 2024. L'Agència de Residus de Catalunya ha invertit prop de 40 milions d'euros amb l'objectiu d'incrementar de forma exponencial la producció d'electricitat i biogàs a partir de la matèria orgànica que els ciutadans llencen als contenidors marrons. Ara el Consorci ha anunciat que rebrà 2,5 milions més d'euros provinents dels fons europeus Next Generation. És una convocatòria dins dels Next Generation de la Unió Europea adreçats a un programa d'implantació del biogàs. Quan nosaltres gestionem els residus, la matèria orgànica, doncs a través del digestor es genera biogàs, que ara justament estem posant ja en marxa, ja funciona, doncs la transformació de part d'aquest biogàs en biometà, però també com a energia elèctrica, energia verda en aquest cas. Els 2,5 milions d'euros corresponen al 38% del cost total de 3 actuacions, que són la instal·lació de 2 nous digestors, la instal·lació d'una nova caldera de biogàs i la instal·lació de 3 premses per la deshidratació i higienització.